La 20a edició de la Fira Mediterrània de Manresa ja ha posat a la venda des d'aquest dijous les entrades per a tots els espectacles de pagament. Per donar el tret de sortida, la fira s'ha fet acompanyar de 5 personalitats representants de la societat civil de la comarca. Després d'una compra simbòlica d'entrades, tots ells han rebut a canvi un obsequi d'un planter d'olivera. Una olivera que també rebran les primeres 200 persones que comprin entrades pels espectacles de la fira. D'entre les noves propostes, el director de la fira, David Ibáñez, ha destacat dos nous projectes de teatre i poesia. El director de la fira, David Ibáñez, també ha destacat que la plaça Sant Domènec serà l'escenari de les principals apostes de la fira pels nous públics i per una cultura a l'abast de tothom. La companyia Afima, que és una companyia especialitzada en espectacles de gran format, muntarà una instal·lació de gran format que serà pensada per nadons i per nens fins a 6 anys. Per tant, un espai de descoberta, un espai d'investigació i d'accés a la cultura per als més petits. A tot això s'hi sumaran actuacions de proximitat, balls i música tradicionals i la jornada castellera, un clàssic del programa de la Fira Mediterrània.